Bé, abans de res, doncs, agrair-vos amb tots la presència. Fa molt de goig veure aquesta sala plena de tècnics, regidors, alcaldes, diputats. Només destacar una cosa, abans sé que anem amb retras i a aquesta hora la gana apreta una miqueta, per dir-ho així. Fins ara el pacte d'alcaldes el teníem encallat per falta de recursos econòmics. Pràcticament pacte d'alcaldes, agendes 21, quasi tots doncs, el mateix problema són els recursos econòmics. Sense dubte hem trobat una manera innovadora de solucionar aquest problema. Hem fet el que es diu el model d'empresa de servei energètic amb el concurs de la caldera de biomassa. Un concurs doncs, que el guanyador d'aquest concurs es converteix a part de quan el consum que es fa es du a terme durant un any, quan es tanca l'any, el 15% d'aquest concurs, el 15% de l'import d'aquesta empresa doncs, ha gastat, es reinverteix en dur a terme doncs, aquest pacte d'alcaldes o anar a complimentar-lo. És a dir, una autofinanciació treta d'un previ pagament per una construcció, en aquest cas de la caldera de biomassa. Agrair als tècnics de la Diputació que han sigut, doncs, ens han donat molt de suport per poder dur a terme i desenvolupar aquest model i explicar-vos que en acabar de fer el tastet de productes i també doncs, tant productes sòlids com líquids de la terra, diguem-ho així, passarem amb el bus per davant de les instal·lacions, de la zona calenta, que m'agrada a mi dir-ho així, de Sant Sadurní. La llàstima és que la caldera teòricament havia estat doncs acabada i hagués hagut tots de visitar-la el dia d'avui. Malauradament, la burocràcia, les obres s'han doncs, endarrerit. Doncs passarem per davant, no ens aturarem per tema de temps i si es podreu veure doncs, la futura caldera que està a punt d'inaugurar-se. Us passaré aquesta... A veure si la tecnologia... La ubicació, doncs, més o menys, de la caldera. Sense dormir, hem aprofitat la zona esportiva, on tenim també doncs, l'escola, la caldera estarà basada en dos vasos, per dir-ho així, dos xarxes. Tenim la xarxa que comunica, connectarà a l'Institut i l'Escola Bressol, i l'altra xarxa donarà doncs, servei a la piscina, al poliesportiu, i també doncs, a la pas d'aigua. El més important, sobretot, el que hem de destacar, doncs, aquest romanent, aquesta aportació doncs, que aconseguirem, diguem-ho així, per continuar invertint en aquest pacte d'alcaldes, per part de l'empresa que ha guanyat, i sobretot l'estalvi d'emissions de CO2 que ens estalviarem amb aquesta caldera biomassa, que són 380 tonelades de CO2 l'any. Des d'aquí, doncs, a Sant Sadurní, hem apostat per energies renovables, continuarem apostant i res més. Ja per acabar, doncs, agrair-vos a tots, sobretot a la Diputació, a tots els assistents i convidar-vos, sobretot els que per motius no puguin venir, doncs, l'Espai Xocolata, el Sant Sadurní, a part de vendre més de 100 milions d'ampolles de cava l'any, tenim una altra joia que és la xocolata, una mica doncs, que la gent no coneix ben bé, però tenim... Per no dir la millor, tenim una de les millors del món, com pot ser Xocolata Simon, que té un museu, un espai xocolata, que és molt, molt recomanable perquè vingueu. Els que pugueu, doncs, fareu el tastet avui, i els que no, doncs us convido a tothom que venir acompanyats de la família qualsevol dia de l'any. Res més, moltes gràcies. Bé, suposo que tots esteu pendents d'aquest descans amenitzat en productes locals. És un nou concepte per dir que menjarem alguna cosa. Repeteixo el títol, que és apassionant. Descans amenitzat en productes locals. Bé, bromes a part, tancaríem aquesta sessió d'aquest matí i, per tant, també l'assemblea de la xarxa. Donar les gràcies de nou a Sant Sadurní. Ha estat un magnífic anfitrió, ha estat una jornada fins al moment i ho serà segur fins al final molt interessant. Donar les gràcies a tots els que ens heu volgut acompanyar i heu participat i heu treballat aquest matí fins a aquest moment. S'han vist moltes cares noves, és ben cert
que hi ha moltes ganes de participar. El fet que hi hagi molta gent, em diuen els més veterans, més gent que mai, per tant, això també és una bona dada, però també que hi hagi cares noves i que hi hagi ganes de participar demostra el compromís que avui hi ha hagut i concretament en el dibuix. Des de la xarxa continuem treballant i oferint recursos per tirar endavant tots els reptes que ens hem plantejat aquest matí. Estem convençuts de que amb el lideratge polític dels que sou polítics d'aquesta sala, amb el coneixement tècnic i el treball dels tècnics que cada administració local i la pròpia de la Diputació disposem, continuarem treballant per tirar endavant aquest projecte i aconseguir les fites, però us demanem que aquesta ajuda i aquest treball sigui comú. És la manera de la xarxa perquè funcioni bé en benefici de tots. Moltes gràcies i fins a la propera.